Desenes de persones es van concentrar a València, Castelló i Alacant, convocats per les TPB i Estàs Intersindical Valenciana per reclamar que s'adjudiquen totes les places als centres educatius. Des del principi de curs falta personal docent, personal d'atenció educativa i personal d'administració i serveis. Hi ha algunes vacants que porten prou de temps i no ixen, i damunt si ara diuen que no n'hi ha diners, evidentment el personal més vulnerable, que són el personal d'educació especial, els educadors i l'educador d'infantil, que estan en l'alumnat més xicotet, és molt necessari als centres. A més, el personal PAS, subalterns o administratius, és també molt important i estan mesos i mesos sense cobrir-les. Ens van dir que era un problema de l'anterior govern, que no havia planificat bé, i després ja ens van dir que era un problema també amb Hisenda i que estaven intentant solucionar-lo. I avui casualment han eixit als mitjans explicant que el dimarts que ve ja estaran totes les places adjudicades. Els dos sindicats estaran pendents per veure si tant la Conselleria d'Educació com la de Funció Pública, les dues implicades, compleixen la paraula.